got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Let's gather around and sing a song. Santa Maria d'Oló. Hey, I got a shaker too. Santa Maria d'Oló, 761 habitants, a la comarca del Bages. Aquí m'hi passaré 48 hores. Let's gather around and sing a song. Epa! Bona nit, Oló! Santa Maria d'Oló està situat entre Manresa i Vic, gairebé al final de tot del Bages. Si aneu, agafeu l'eix transversal i res, hi arribareu en un moment. És un poble dividit en dos, la part de dalt i la part de baix. A dalt, la part antiga, i a baix, la part nova. O sigui, és un poble amb pujades i baixades. Espero que Oló no se'n faci costa amunt. Estic al centre de Santa Maria d'Oló i trobo que és un poble que és molt fàcil. T'orientes de seguida. Mireu, primer de tot, no és Santa Maria d'Oló, eh? Ells en diuen Oló. Mireu aquí. Aquesta és la part nova i la part vella és allà dalt d'aquell turó. Allà hi ha l'església vella i on és l'església nova? Doncs la part nova. Mireu, aquí hi ha l'església nova. Si veniu amb bus, us deixarà just a sota l'església. Per tant, des d'aquí on soc jo ara, és molt fàcil. Controles tot el poble. Quin poble! Mare de Déu, senyor! Quin fart de pujar carrers amunt i avall! I va haver-hi un moment que dic, no sé si estic en un poble o acabo de pujar al Dragon Khan. Abans de res, heu de conèixer una persona molt especial. És l'home que heu de visitar abans de començar totes les pujades i totes les baixades d'Oló. És l'herbolari, el reflexòleg d'Oló, l'home que t'ho posa tot allò. Com anem? Bé, i vosaltres? A mi el poble m'han dit, has d'anar a veure en Joan que ho arregla tot. Ah, no. No. Sou en Joan que ho arregla tot? Bueno. Que, no, que puc veure-la? Sí. Teniu una consulta? Sí. Entreu, entreu, que m'agradarà veure-la. Ah, és molt petita. Bueno, mira, ja hi cabem. Sí, sí, però és una consulta realment petita, sí. Eh? Podem anar-hi cap allà? Sí. Sí? Aquí tinc el gras. I aquest gat d'aquí? El gat. Ei! Hola. Hola. Joan, els gats també en els peus deuen tenir-hi punts. Sí? Si algun dia està patxutxo i sol, hi faig massatges. I feu reflexioteràpia en el gat, també? Sí. A veure, això és colònia. Sí. Primer els hi passo colònia. Per què? Que feien... No, és que és millor. Clar. Ara me'ls feu petar, eh? O si peten. N'ha petat un. Sí. Dos. Dos. És bo que petin? Sí. Tots t'haurien de petar. Aquest. Aquest també. Sí, sí. Crac. Aquest no. Aquest sí. Ja està de sort, aquest. Sí. El que no n'hi es patega cap... Sí. Té la ment sempre ocupada, no es desconnecta mai. Sempre està pensatiu. Si te n'espateguen tres o quatre de cada peu, aquests foten la vida feliç. Ah, sí? Pensen el que volen i com volen. En Joan em va dir que si et peten els dits del peu és que estàs relaxat. Jo, des que he arribat aquí a Oló, que no me'n peta cap. Quan us he conegut, no em peta cap dit i he quedat petat. Us ho dic de veritat. Aquest és el Chiringuito. En diuen el Chiri. El bar que està aquí al centre de Santa Maria d'Oló. Què tal? Hola. Com anem? Bé. Com et dius, perdona? En Joan, em diuen Bola perquè sóc de Cal Bola. Us diuen Bola? Sí. Bola. A tots els germans, els de Cal Bola, el Bola. Cal Bola. Hola. La meva sòcia, la Maria Àngels. Ah, que és la teva dona? No, la sòcia, sòcia. Ah, no ho sé, jo. En tens de parella? No, que va. No. No m'estimen a mi les dones. No, cap. Oh. Cap. La meva mare i prou. Però és que també em fan por les dones. Ah. Sí. Sóc massa sensible, depèn.
de cop. Sóc una mica pessimista, també. Si les coses no em van bé, ja... Vale. O sigui, em vola, és pessimista, bueno, i sensible. Fui un desastre. Un desastre. Ja ho veig. En Joan em va dir que eren 7 germans, 7 boles, i que ell era el bola número 5. Perdona, Joan, però més que una família sembla un billar, eh? Si n'he conegut un i ja és la pera, els altres no són la pera, però sí en Pere. Aquesta és la casa d'en Pere, en Pere Bola. Vinga, mira, mira. Mira qui té aquí. Pere! Ei! On tens el burro? Aquí, aquí darrere. Aquí baix. Burro, burro i cavalls, eh? Burro i cavalls, sí. Ah, ja t'ho he dit abans, collons, que és... Burro, però tens un burro? Bueno, és burra, eh? És una burra. És burra? Sí, sí, sí. Ah, és una burra? Una burra, sí. Ja ho veig. I que feia temps que anaves darrere d'un burro? Bueno, la meva mare li fotia gràcia i entre tots els germans li vam regalar. Vaig dir, sí. O sigui, Pere... vegeu el fil aquest que enrampa, eh? Aquest fil enrampa? Sí, no el toquis que enrampa. No, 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 no. Cal això. No fa res, eh? No? No, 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 no fa res, eh? No. Té, goita, ja veuràs, sí que et toqui, ja veuràs. Veu-la tocant, i si jo marxo... Sí. Ja veuràs, veu-la tocant. Veus? Sí, sí. És de bona pasta. Què deu pensar? Li has caigut bé. Li he caigut bé? Jo diria que sí. Sí, sí, sí. És una pasta. És sociable, és una burra sociable. Una burra sociable? Sí, tant que sí. Ets casat, tu? Sí, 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 sí. Tant que sí. Hòstia, pots tornar a picar aquí? Clar, això t'agrada molt. Sí, sí, però... Bueno, la pols, això és perquè reboquen aquí. Vagi amb el fil, que... Un test amb Pere Bola. Hola, Pere. Has vingut amb la burra? O la tens amarrada en la puerta del baile com a l'último de la fila? En Pere parlava de la Daisy, la burra, i me'n vaig adonar que te l'aprecies molt, que també tens molta sensibilitat. Amb això us assembleu, els dos germans. Sou tots dos molt sensibles. I realment vaig veure que se l'estima molt a la Daisy. Pere, si algun dia veus a la burra estressada, sempre la pots portar amb en Joan l'herbolari. Sí. Ara... Pere, jo et demanaria que abans li traguessis una mica la pols. Mira'ls, mira'ls. Es nota que avui és dia de clàssic. El Barça-Madrid. I el primer de la temporada. Tot el poble de color blaugrana. Tot. Tot, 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 no. Sempre hi ha algú que veu la vida d'un altre color. Mireu, aquest és el meu cotxe, ja el coneixeu. Però és que just al costat, mireu quin aparcat. Mateix color que el meu. Verd. Perdoneu, de qui és el cotxe? Aquell és el meu, el del costat. Tu, és teu? Meu, meu. Aquell cotxe és teu. Pots venir un moment? Perdoneu, eh? Primer un moment. A mi m'agrada molt, eh? Perquè jo el tinc igual. Oh, a mi també m'agrada molt. Sí? L'has triat tu? Tens xicota o tens parella o no? No, tinc xicota, però l'he triat jo el color. L'has triat tu? Sí, sí. A ella li agrada? Bueno, a ella el color... No gaire. Un color difícil, eh? Com es diu la teva...? Vanessa. Vanessa. I enamorat com el primer dia? O més. Més? Més, més. Ah. Ostres. Home, és normal. La coneixes, sí, més, vas profunditzant... I has demanat per casar-vos o no? Encara no. Encara no? Encara no. Tinc pensat de fer-ho. Ah, sí? Tens pensat de demanar... Tinc pensat de fer-ho, però encara no. Sí, però on t'imagines de dir, escolta'm... Li demanaré, el portaré a un bon restaurant. Li diré, Vanessa, et vols casar amb mi? No sé, un bon restaurant. Jo sempre pensava en algú que li marqués. Si vols que se'n recordi, t'asseguro que se'n recordaria. Per què no quedem amb la Vanessa més tard o... Si és que no, no, eh? O demà. Per demanar-li jo. I li demanes. Amb aquest micro, jo hi sóc i la càmera. T'asseguro que si el que vols és que se'n recordi, se'n recordaria. Home, d'això segur que se'n recorda per vida. Què? On és en Surso? Surso, què tal? En Surso, a part de tenir un cotxe de color taronja, és guapo, ben plantat. O sigui, en Surso és el Quim Masferrer d'Oló.
El que va passar després, quan vaig conèixer la Vanessa, ja us ho explicaré. Perquè de veritat que va ser molt fort. Però molt. No ploris, Vanessa, ja hi tornes. Mireu, són les 12 del migdia a Olor i els dos campanars estan sonant al mateix temps. Un, el de dalt, l'Església Vella, a dalt del turó, la part vella d'Olor, i l'altre, a baix, l'Església Nova. Pau. I can't look at the rocket launch, the trophy wives of the astronauts, and I won't listen to their words, 'cause I like birds. Hola. Hola. Què tal? Molt bé. Que ens surten de missa, ara? Sí, senyor, sí. On és el mossèn? Mira. El mossèn és allà dins? Sí. Què tal, com estem? Bé, i vosaltres? Escolti'm, no em podria passar un favor? M'agradaria molt poder pujar a dalt del campanar. Bueno. Com ho haig de fer per pujar fins a dalt? Mira, tornarem les claus. Em donen les claus. I llavors les tornes a la senyora, que sí? Te'ls entregarà ara. Molt rebé. Perfecte, gràcies, mossèn. Pugeu i vosaltres tres. Vinga. Hola, senyora. Escolta, la meva burra aquella es diu Daisy, La burra del Pere Bola. Com hem trobat el Pere. Perdoni, senyora, no. Vostè, senyora. Soc la mare dels Boles. La mare dels Boles? Sí. Ah, sí. La mare d'en Pere. Del Pere i del Joan. Que té la burra. I el Joan, Joan del Xiringuito. El Xiringuito. No, si els conec a tots. Sí, ja ho sé, ja. Molt bé. Qui era aquella senyora d'allà? La Maria Bola. La mare dels 7 germans Bola. Maria, on és la Maria Bola? Hola, Maria! I com és que li van regalar una burra? Perquè feia molts anys que els hi demanava i ara, com que m'he fet vella, vull pensar que aquesta la guinyarà aviat i no... Però, a veure... I la Daisy li va posar vostè el nom, també? Sí, esclar, Daisy. Vaig poder triar jo. Sí, clar, si era seva. Clar. És seva? És meva, és meva. I parla amb la Daisy? Sí. I què li explica? Oh, mira, a veure si està bé. I la Daisy que li contesta? A vegades em fa un bram d'aquells. No l'heu sentit a bramar? Bé, l'he sentit a vegades de lluny. Sí, tot el poble quasi la sent, ja ho saben, ja que tenim una burra. La Maria Bola, per Nadal, reuneix els 7 boles. Això sembla un capítol de Bola de Drac. A veure, i a Bola de Drac, no sé si us recordeu, però quan es reunien les 7 boles, es podia demanar un desig. I quin desig va demanar la Maria Bola? La pau al món, que s'aturi el canvi climàtic, que en Millet torni tot el que ens ha robat. No! Va demanar una burra. Doncs li tornaré les claus allà amb la burra. Molt bé. Gràcies, senyora Maria. Dos petons, que m'agrada molt conèixer-la. Que vagi molt bé, Vinga, vaig a fer el cim del campanar. Vinga, som-hi. És molt alt, aquest campanar, Mira. Uf! Vinga, som-hi. Gairebé hi som. Mira, ja som a dalt. Mireu, quina campana. Oh! Ui! Uf! Ara toquen les campanes. Va, són un quart de dues. Vine aquí. Posa't per aquí. Mira allà baix. Allà baix hi ha el campanar vell, a dalt del turó. I si llavors deixa'm passar a mi. Passa. Passa tu. Vine. Ei, va. I ara segueix-me. Mira, aquí baix hi ha el xiringuito d'en Bola, allà. Punt de trobada de molta gent del poble. Mira, veieu el meu cotxe? I més amunt, el d'en Surso. Per cert, mal aparcat, perquè està en un pessebre. Anem avall, que hem de tornar a les claus a la senyora Maria. Som-hi. Tu què creus que farà, en Surso? Li demanarà a la Vanessa que es casi amb ell? I tu estàs casat? No et veig gaire estressat. Tot i que, a veure, potser has fet reflexoteràpia amb en Joan. Mira, ara marxa. Bueno, no li agrada el que li dic. Al revés de la Daisy, la burra d'en Joan. Quina burra tan poc burra, Mireu, aquest carrer d'aquí, per on puja aquell senyor, m'han dit que és un dels carrers més empinats de Catalunya. I comença aquí, i va fins a dalt, fins a l'Església Vella d'Olor. Vaig a comprovar-ho.
perquè si no, no... Home, realment és molt empinat, aquest carrer, eh? Mira, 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 mira. Jo no sé quin tant per cent deu tenir. Empinament, però... Em patina les rodes de darrere i aquest és el final de tot. Aquí. Perdona. Aquest carrer és dels més empinats de Catalunya. Sí. Oi que sí? I tant. Ho acabo de comprovar. Merci. Però has pujat amb cotxe. He pujat amb cotxe. Ah, hauries de pujar a peu. No, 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 no. Vinga, gràcies. 21% de desnivell. Això ni el Tourmalet. I clar, això divideix el poble en dos. Hi ha els que estan a dalt i els que estan a baix. Jo crec que els que estan a baix, per pujar a dalt, feu nit a mig camí. Fins i tot teniu dues esglésies, la de dalt i la de baix. I només feu missa a baix. Jo ho entenc. Perquè el mossèn deu dir, jo pujar a la costa per dir missa, si allà no hi pujarà ni Déu. Hola. Carà, quin quatrela. Què? Com us dieu? Jordi. Jordi? Sí, sí. Carà, quin quatrela més xulo. Està bé, molt... ens agrada el quatrel, ja és el tercer que tinc. El tercer que té? El tercer. Sí, ah? Sí, sí, sí. O sigui, sou... Fans dels quatreles. Fans dels quatreles. Vam fer el viatge de nuvis, vam fer 3.000 quilòmetres, tot el nord d'Espanya, i vam anar molt bé, molt bé. En quants dies? En 10 dies. Sí, sí, me'n recordo. A vegades agafo el mapa i torno a fer la ruta, però s'ha des de casa sentat en una cadira. A veure, vau sortir de Santa Maria d'Oló, amb un quatrela. Cap a Montserrat, cap a Lleida, cap a Logronyo, Tudela, León, Pontferrada, Castelordiales, cap a Oviedo, Covadonga, cap a Sant Esteban, cap a Graus, o cap a Barbastro, cap a Lleida i cap aquí. Deixant-me alguns esclavos, vull dir... No cal tants, eh? Però, i el que s'ha de fer amb un viatge de noces, recordeu la ciutat que ho vau fer? O Ferrol, León, Castelordiales... Durango. Durango. A Durango. Durango, Durango, Durango. Durango, Durango. Però, Jordi, ho he calculat. Durango va ser la setena nit del viatge de noces. Què vau fer les sis nits anteriors? El viatge... No s'entén. Anaven passant els dies del viatge, en Jordi anava carregant, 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 anava amb el dipòsit ple, no el del 4L, en Jordi tenia el tema més tieso que la Costa d'Oló, i finalment arriben a Durango. I allò va ser, i duren, i duren, i duren, i duren, i duren. Perdoneu. Sí, digues. Hola. Hola. Com us dieu? Ramon Clotet. Ramon Clotet. Hola. Molt bé, Ramon. Viviu diguéssim, al poble vell d'Oló. Sí, vivint en el turó del poble de Santa Maria d'Oló. Això rima i tot, eh? Sí. En el turó del poble de Santa Maria d'Oló. Que viu per aquesta zona d'aquí? Aquesta casa. Aquí? Aquesta. I aquí hi teniu cellers i tot? Sí, si voleu passar, us l'ensenyaré. Sí, esclar, em farà gràcia. Ja ho veus, tinc les paletes. Ostres, quina escola tan dreta. Sí. És quasi bé, és més dreta que la costa, aquest carrer que teniu aquí, eh? Sí. I aquí teniu l'habitació? Aquí tinc l'habitació. Passa, sisplau. I ara l'esteu reformant? Ara ja ho veus, que a l'arribada de Holanda m'he decidit a reformar-la. Està a Holanda? Sí. I parleu holandès? Parlo holandès i llavors soc autodidacta, parlo 7 llengues bastant bé i en xoporreixo amb una altra. Parleu... 7 llengües? Sí. 7 idiomes? Sí, i estic registrat en el llibre Guinness com a Ramon Clotet Sala que sóc. Registrat com a persona que...? D'autodidacta, que parla més llengues del planeta. Quines llengües parleu? El grec antic, l'hebreu. Grec antic, hebreu. L'alemany.
l'holandès, l'anglès, el francès una mica, l'italià una mica, el català i l'espanyol. Podeu parlar-me un grec antic? Podeu dir-me, no sé, Quim, benvingut a casa meva. Dilprita traie arco. Quim, benvingut a casa. I en hebreu? Salom, Sarhaem, Shalim. Sí, sorpresa, Ramon. Estic veient en Ramon... Ai, ai, ai. En Ramon me l'anava trobant per tot arreu d'olor. I dic, qui serà aquest home tan misteriós? Qui és aquest savi? Perquè amb aquesta barba... Em mirava amb una mirada enigmàtica. I dic, qui deu ser aquest home? En Ramon em va dir que parlava 9 llengües. Ramon, afegeixi la Pau, que és fàcil, i podràs dir que en parles 10. En parlaràs 10. El vestit és molt personal, però si ho vas a mirar-ho, és acte d'unió. N'hi ha res més. O sigui, trobar-se. T'he trobat, segur que no m'oblidaràs. Jo tampoc t'oblidaré a tu, no. Ni aquests nois que estan aquí treballant. No, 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 jo crec que no us oblidaré. Jo tampoc. Us ho dic tu. Jo tampoc. I veus, això és personal, però és acte d'unió. Adéu! Ramon, t'ho dic de veritat, estic molt content d'haver-te conegut, mig conegut, perquè conèixer-te del tot em sembla que és impossible. A mi saps què m'agradaria? M'agradaria fer un viatge que no serà possible, però m'agradaria poder entrar dins del teu cap i poder veure de quina manera veus tu les coses, com veus el món. M'agradaria entrar per una orella amb un 4L petit, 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 i voltar per tots els revolts del teu cervell i veure de quina manera des de dins tu admires la vida. T'ho dic de veritat. Llavors et demanaria un favor, que al final fessis com un altre geni. L'Einstein, traiessis la llengua i jo pogués sortir. Perquè a dins gaires dies tampoc m'agradaria estar-me. July is stealing sheep and beg you from my knees. Quina calma. A baix tots van estressats, enfristolats, com diuen aquí. I en canvi, aquí dalt, sembla que tot vagi a poc a poc. Jo no sé si és l'alçada, les vistes, en Ramon... La cosa és que et venen ganes de pensar cap on anar, cap on tirar. Ara que encertar-la, sovint, només és qüestió d'atzar. I si els de la part de dalt, tela, quan vaig baixar a la part de baix, tela, tela. Hola, puc venir aquí darrere? Sí, sí. Escolteu-me, aquest és el vestuari de dia. Sí. Quin és el de nit? El de nit, bé, el de nit cap allà a Barcelona, jo vaig allà al Port Olímpic i allà ja me'l poso més. Vas de... Sí, home, perquè aquí l'olor... Tu has vist discoteques, ja has vist sala de festes, ja has vist nenes gaire exòtiques? No, doncs, vull dir... No, m'entens? No he vist res d'això. Llavors ens hem de buscar la vida, no? I vas al Port Olímpic? Sí. Escolta'm, Josep, a mi... Cafeïna, cafè, Red Bulls, el que sigui. A mi, Josep, a mi m'han dit... Sí. A veure, a mi m'han dit que tu hi ha dies al matí que tanques. Sí, això sí, eh? Jo estic sol aquí. Estic sol i, esclar, quan d'això tanco la barraqueta i me'n vaig... Sí, haig d'entendre que si un de matí tens tancat, sí, és perquè el dia abans has anat de festa. Home. Ei, jo, però, ojo, no te n'enriguis, eh? No? Jo seré el més pobre del cementiri. I per aquí n'hi ha algun que serà el més ric del cementiri. Clar. Però jo no li canviaria pas, m'entens? Escolta'm. Seràs el més pobre del cementiri perquè t'ho has rebentat tot en vida. Ara. Aquesta ara, és la filosofia ara, aquesta de aquesta és la meva filosofia, sí, sí, sí. Ha vingut en Josep del supermercat? No? Mutamia.
En Josep, ara mateix, és el Port Olímpic. Sí, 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 sí. Pim-pam, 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 pim-pam. En Josep diu, per què ets d'anar al teatre a veure aquell paio si el que avui és marxa? Sol com un mussol, tot sol, cremat i sol, pujant la costa, collons, quin sol, quin hòstia. Són les 3 de la tarda, ambient de clàssic, penya barcelonista, Santa Maria d'Oló. Hola, bones. Estic buscant en Cana. Cana, Eple. Què tal? Ets el president de la penya barcelonista d'Oló. De Santa Maria d'Oló, sí. Molt bé. Tu ets en Cana petit? Més o menys sí. Més o menys sí. Un pronòstic, Cana petit. 2-1. 2-1. Vinga. On el veureu, aquí al Xiringuito, amb tota la gent o...? Nosaltres l'anem a veure al camp. Aneu al camp? I un Barça-Madrid és sagrat. Jo podria acompanyar-vos? Home, sí, de l'autocar i cap, sí. Sí? Sí, sí. Sí. Cap dins! Ei! Pujo, eh? Xòfer, com es diu? En Ricard ens porta fins al Camp Nou. Som-hi! Ei, què tal? Espera! Què tal? Hòstia, quant temps sense veure'ns, me cago! Nervis o no? Sí, sí, molt, molt. M'he pres una tila abans. Cunyac, per això, eh? Saludem a la gent que es queda a Oló. Sembla que ens anem a Basilea o a Wembley. Falta una hora, però mireu ja quin ambientàs hi ha aquí. Oh, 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 oh. Ja està sonant l'himne, els jugadors ja són al camp, i jo buscant gent d'Oló, de la penya barcelonista. Ahí va! El president! Ei! Ara vinc! Hola, bones! Què tal? Ei, va! Des d'aquí veus on estan els altres o no? Sí, no, veure'ls... Bueno, la Susi està a la tercera i l'Àngel i l'Emma... Allà baix. A baix, darrere la porteria. Darrere la porteria. A veure, gent de la penya d'Oló, no podríeu estar tots junts al camp? Eh? És que penya vol dir això. O sigui, penya vol dir pinya. O sigui, vosaltres, més que una penya barcelonista, sou una desperdigada barcelonista. Està a punt de començar la segona part i vaig a buscar més gent d'Oló. Aquests estan més amunt. Mira, mira. Ja gairebé hi soc. A la boca, 4-3-1. Ele! Mira, mira'ls. Hola. Allà hi ha el Cana? Sí, sí, allà hi ha en Cana i he donat la volta de tot això fins aquí. M'he perdut el primer gol de Neymar. Uns al gol nord, els altres al gol sud, al gol est, al gol... Bueno, no, perquè hauria d'haver-hi 4 porteries, si no hi són. Jo amunt i avall, la boca 431, boca 237, em vaig començar a estressar, petant-me els dits, com em va dir en Joan. No m'empetava cap. Uns aquí, els altres allà, i mentrestant, aquí Oló, tots juntets, als bars mirant el futbol. Golàs d'Alexis, golàs. Escolteu, marxo, que vaig a buscar més gent d'Oló. Vale, va, que vagi bé, eh? Ei, merci, eh? Mira, els tenim aquí. Gent d'Oló! Ei, va! Sí, sí, sí. Visca Oló! I visca el Barça! Final del partit! Barça 2, Real Madrid 1! En Rafa, el carnisser, escolta'm, està fora de si. Barça 2!
aquí ja se'ns ha afegit gent que no és d'Oló. És a dir, això ja és... Mireu, estem a la porta 100, Penya Blaugrana de Santa Maria d'Oló. Hem guanyat 2-1 i ens anem cap a Oló. Som-hi, cap a Oló! Anem! Anem-hi, va, anem-hi! I qui va encertar el resultat? En Cana Petit! El fill d'en Cana Gran, president de la penya d'Esperdigada d'Oló. Roger, m'has de fer un favor. Tu que domines el tema. El Barça guanyarà la Lliga? No diguis que no. Sí! Sí! Escolteu, m'han dit que hi ha un grup de música que assaja aquí, amb una granja de porcs. Anem-hi. Ei! Bones! No, no, feu, feu, bueno... No, anava a dir feu, però ja heu parat, no? Què tal? Sou un grup d'aquí, de Santa Maria d'Oló, no? Com es diu el grup? Estem pel bar. Estem pel bar, però aquí posa brot. Sí. Ah, per què? És curiós, som dos grups d'aquí. Ah, sou dos grups. A mi m'han dit que era una granja de porcs. Què? I l'heu arreglat una... Bueno, no massa, eh? No l'heu arreglat pas gaire, eh? Ara hi ha els porcs a dins. Els porcs? Qui sou vosaltres? Home, així és que què feu? Porc and roll, no? Podríeu fer? Porc and roll. Jo puc donar l'entrada, ara? Sí? I continueu, el saig? Sí? Vinga, bon assaig, eh? Onda, onda... Perdona. Hola. Bon dia. Bon dia. Com anem? Bé, molt bé. Ui, quina veu. Mira. A veure. Ahir vaig cantar molt. I què vas cantar? Els Estem pel bar. Quina hora vas anar a dormir? A les 5. Quina hora? A les 5, potser. A veure. A les 5. A les 5? Sí. Perdona, que no t'he posat el nom. Com et dius? Lioba. Com? Lioba. Lioba? Sí. Ha vingut la Lioba? Lioba! Hola, què tal? Bé, va sortir ahir? Ahir no? Sortiràs avui, Lioba? Avui tampoc? Si sortissis, Lioba, fes-me un favor. Si vas al Port Olímpic, dona records a en Josep. Moltes gràcies, Livina, Oliva, Lisboa, Jordi, amb lo fàcil que és Durango. Ei, bones. Hola. Què tal? Què? Com et dius? Josep Bujons, Candàliga. Josep? Bujons, Candàliga. Candàliga? Sí. Escolta, però no et moguis. Què? Espera't, és que ara podria fer una bestiesa, però és que veig que ets molt alt. Sí. I a darrere hi ha el campanar d'aquí, que també és molt alt. Mira, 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 vine aquí, vine aquí, vine aquí. Sí. No, no, ara, perdona, és una bestiesa de les meves, però és que et veig alt i just a darrere tens el campanar que és alt i m'ha fet gràcia, això. A què et dediques? Perdona. Jo sóc pagès, bueno, tinc una finca i treballo aquí a Oló. I de quantes hectàrees estaríem parlant? Estaríem parlant de 130 hectàrees, més de llogades i tot, 240 hectàrees. O sigui, tu ets propietari gros. Terratinent. Terratinent. Ets un terratinent? Terratinent, sí. I què més fas? Quines aficions tens, per exemple? Bueno, faig de dijòquei, també. Faig de dijòquei per a casa. Sí. Digi terratinent? No. DJ Cuca. DJ Cuca. DJ Cuca? I quin tipus de música punxes? Electro House. Què és electro house? Electro house, que és house amb electro.
barrejat. Clar, sí, sí, electro house, house amb electro. I escolta'm, tu, que ets terratinent, casa pairal, els matins surts i contemples sota la teva finca. Sí, sí, jo tinc un mirador de casa, tinc un mirador que ho veig tot. Si vols venir, jo t'ensenyo els 360 graus. Anem-hi. Vinga, va, som-hi. Posa'm el volum, que tu l'escoltes, eh? Electro house. Oh! Agafem el cotxe d'en Bujons, i Bujons com sonava la música, i escoltàvem Electro House. Per si no ho sabeu, Electro House és música house amb una mica d'electro. M'ho va aclarir l'especialista. Sí. I a dins d'aquell cotxe, a tot volum, música Electro House cap a Mas Bujons, el cotxe saltava d'un carril a l'altre. Jo crec que van fer el desdoblament de l'eix perquè en Josep Bujons hi pugui passar-hi. Jo crec que sí. Quin volum de música! Uf. Quin descans. I finalment arribem a Mas Bujons. Quines ganes que tenia de conèixer casa seva. Més que res per sortir d'aquell antro de música tot drap. Jo crec que els de casa seva ja saben que ell surt d'aquí i va cap allà per la música. O sigui, aquí hi ha dues persones a Olor que pel cotxe ja saps on són. Un és en Bujons pel volum i l'altre és en Suso pel color. I encara n'hi ha un altre que no saps on és, però saps on li agradaria ser, que és el quatrela d'en Jordi de Durango. Quin casalot, eh? Hola, què tal? Bon profit, eh? Bon profit, feu, feu, feu. Venim a veure les vistes de Can Bujons. A veure, vistes 360 graus. Uf! Sí, noi? Tu el que veus, Quim, és nostre. Tu el que veus aquí és de Mas Bujons. Tot això és meu? Sí, sí. Tant com m'allarga la vista és meu? Sí, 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 sí. Tant com m'allarga la vista és nostre. És el rei d'Olor. És el rei d'Olor. Tu ets el rei d'Olor? Sí, sí. És lliure com un ocell. Cuca, si poguessis triar-se un ocell, quin ocell triaries? Un ocell? Un àguila. Un àguila. Imperial. Imperial, sí. Un àguila imperial. No puc deixar d'imaginar-me un àliga imperial amb la cara d'en Josep Bujons sobrevolant Olor, fla, fla, amb uns subwoofers a sota les ales. Electroàliga House! A veure, Josep, a veure, ser un àliga és bastant impossible, però jo et puc assegurar que t'he conegut i estàs fet un bon pàjaro. Que m'agrada molt, que m'ho estimo i, bueno, que m'agradaria compartir la resta de la meva vida amb ella. Li estàs demanant alguna cosa? Mira, mira, aquest és el cotxe d'en Surso, eh? Però aquí no és a casa d'en Surso, aquí és a casa dels pares de la Vanessa, que estan dinant aquí. A veure com serà la Vanessa, la xicota d'en Surso, que té el cotxe de... Hola! Bona tarda. Què tal? Què tal? És a casa de la Vanessa, aquí? Sí.
Vostè és el pare? Exactament. Com us dieu, perdoneu? Joan. Joan. Hola, Joan, que puc entrar? Ah, sí, ja els veig aquí. Vine, vine, vine. Hola, bones. Hola. Esteu dinant? Estem fent postres. Fent postres? Sí. La mare de la Bane, sí, vostè? Sí, sí. I la Bane? No. Ostres, tenia ganes de conèixer-te. T'ho dic de veritat. No, no, ja em anava a fer dos petons, ja els hi faig. Sí. Molt de gust. Hola, Bane. Tenia moltes ganes de conèixer, t'ho dic de veritat. Home, jo també. Sussó. Hola. Tu ja ets... Conec-te, tu. Ja som amics. Ja ens coneixem, amb aquest. Em va dir, diu, la Bane és la dona de la meva vida. Estic més enamorat que el primer dia que la vaig conèixer. Dic, hòstia, jo aquesta dona l'haig d'anar a trobar. L'haig d'anar a veure. Bane, t'estàs emocionant. Sí. Però és que en Sussó, com parlava de tu, a mi em va arribar tant, però tant, que dic, aquesta noia és que jo vull saber qui és la Bane, la xicota d'en Sussó, d'Olor. Doncs, voilà. N'està molt de tu, eh? Oh! Jo? Sí. Què li pots dir davant d'aquesta emoció? Què li puc dir? Què li puc dir? Pues... No sé, que m'agrada molt, que me l'estimo, i, bueno, que m'agradaria compartir la resta de la meva vida amb ella. Li estàs demanant alguna cosa? Bueno, aviam si algun dia es voldria casar amb mi. Home, t'has demanat en sèrio? Bueno, clar. I això és de veritat? Sí? Oi, bueno, què dius? Jo clar que sí. Hòstia. Sussó. Sí. És que sí. Què? Una putada. És que, de veritat, que és per aplaudir, perquè quin moment que vaig viure a casa dels pares de la Bane. I quina valentia que tens, Sussó. T'ho dic de veritat, jo és que estava perdut, estava a punt de trucar a la Isabel Gemio que m'ajudés. Què es fa en aquests casos? Jo emocionat, en Marc, al càmera, jo no l'havia vist mai plorar gravant, i estava plorant. Plorava tothom, menys el pare de la Bane, que va dir, quina putada. Ara hauré de pagar un casament i no hi comptava. Mira. To love somebody, to love somebody the way I love you. Com serà el casament de la Bane i en Sussó? En Sussó davant de l'altar, esperant que arribi la Bane, entra la Bane amb un vestit de núvia taronja llampant, a dalt de la burra la Daisy, en Ramon a fora fent un sermó, Bane i Sussó, jronya que jronya, en grec antic. I després del pastís de noces, sessió amb Digicuca! Sí, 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 sí! En Josep del supermercat, quina festa! No obriré el supermercat fins aquí 2 anys! Perquè estic segur, el casament de la Bane i en Sussó serà el bodorrio de l'any! A veure, Bane, Sussó, escolteu-me. A mi m'ha fet moltíssima il·lusió haver-vos conegut, us ho dic de veritat. I a mi m'agradaria regalar-vos el viatge de nuvis. Però, a veure, un moment, a mi m'agradaria que la destinació fos igual que jo trio els pobles on vaig a visitar. Per tant, un moment. Posem així. On vagi.
heu vist que he fet una mica de... Durango, un viatge a Durango. Tot i que jo crec que vosaltres dos a Durango ja hi heu estat. I no una vegada ni dues, sinó tres i quatre i cinc. Sí o no? En Jordi diu, collons, quina sort. Un aplaudiment per Surso i la Vane. I am the wilderness locked in a cage. I am an asphalt flower. Quin poble. Uns a dalt i els altres a baix. I en canvi, tots van a la una. L'acte d'unió, que diu en Ramon. En Joan Bola i la Daisy, en Josep del Quatrell i la seva dona, en Ramon i jo, tot és qüestió d'unir-se. Mira, com en Surso i la Vane, olor fa olor d'amor. A veure, gent d'olor, he passat dos dies al vostre poble, us he conegut a tots de manera desperdigada, uns a dalt, uns aquí, i ara veure-us tots junts aquí m'emociona, us ho dic de veritat, perquè feu molta i molta patxoca. Gent d'Olor, de Santa Maria d'Olor, sou molt bona gent. Moltes gràcies. Vere, bola, boles, els boles, que vinguin aquí. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, jo vull les set boles. Mira. Les set boles. Et tot camp, que aneu blai, on hi et li era quena, que cuna batanca. Que cuna batanca? Batanca. Ah, batanca. Tenim data o no, el casament? Serà el setembre, però el dia... No sé. Setembre. I sereu molts? De moment, dos. Dos. Electro House! Josep, gràcies, merci, crac. Si voleu venir, algun dia esteu convidats. Vindré. Ara.